Minut a minut negocis, 19 de març de 2025. Les borses europees pugen mentre Wall Street es manté en negatiu. Els mercats es mantenen a l'expectativa de la reunió de la Reserva Federal i les tensions geopolítiques. Les borses europees han obert aquest dimarts amb guanys, amb Milà i París registrant pujades de fins al 4%, mentre que els mercats asiàtics també han tancat en positiu. A l'altra banda de l'Atlàntic, Wall Street segueix ressentint-se per la incertesa sobre la política comercial de Donald Trump i l'impacte del conflicte a Ucraïna, amb el Dow Jones caient un 0,62%, l'S&P 500 un 1,04% i el Nasdaq un 1,71%. A Europa la jornada ha estat marcada per l'aprovació d'una reforma constitucional a Alemanya que permet una derogació del fre del deute per destinar fons a la defensa i infraestructures. Això ha donat suport a l'augment dels principals índexs europeus, amb el DAX alemany sumant un 1% i el CAC 40 de París un 0,5%. A Milà l'FTSE MIB ha pujat un 1,25%. Destacats increments entre els valors de defensa com a Inmetall, més 5,46%, i Thales, més 1,61%. L'or ha assolit un nou màxim històric, arribant als $3.018,9 l'unça, mentre el petroli ha pujat un 0,6%, situant el WTI proper als $68 per barril. La Reserva Federal es reuneix aquest dimecres i els inversors analitzen si Jerome Powell mantindrà els tipus d'interès sense canvis. Hong Kong es dispara un 2,46%, amb Baidu liderant les pujades. Els valors tecnològics xinesos superen els seus rivals nord-americans, amb el Hang Seng tancant amb un guany del 2,46%, impulsat per Baidu, més 12,22%, Xiaomi i Tencent. Els mercats asiàtics han seguit la tendència alcista de dilluns a Wall Street, amb Tòquio, més 1,2%, Shenzhen, més 0,5% i Xangai, més 0,1% en positiu. L'augment de les inversions de Warren Buffett en tradi nouses japoneses ha esperonat la borsa de Tòquio, mentre que la incertesa sobre la política comercial de Trump frena els mercats nord-americans. Els mercats asiàtics reaccionen positivament a les dades de consum als Estats Units. Els mercats de Singapur, més 0,9%, Hong Kong, més 2,5%, Japó, més 1,2% i Corea del Sud, més 0,1%, han registrat guanys després de la publicació de dades de vendes al detall als Estats Units d'Amèrica, que han crescut un 0,2% al febrer, superant la caiguda de l'1,2% al gener. Tot i que la FED podria mantenir els tipus d'interès estables, els inversors esperen els comentaris de Powell sobre l'impacte dels aranzels i les perspectives econòmiques. L'euro arriba a màxims de 5 mesos, mentre el dòlar es reforça davant el ien. L'euro s'ha apreciat fins als $1,0954, el seu nivell més alt des de l'octubre, impulsat pel pla de préstecs aprovat pel Parlament alemany per estimular el creixement. En canvi, el dòlar nord-americà ha pujat fins als 149,91 iens, el seu punt més alt des del 5 de març, a mesura que els inversors esperen la decisió de la Reserva Federal i el Banc del Japó. L'índex del dòlar es manté en 103,48, encara lluny del seu màxim de 110,17 al gener, mentre les tensions comercials i el risc de desacceleració econòmica continuen afectant la divisa nord-americana. I fins aquí la nostra càpsula informativa sobre el món dels negocis d'avui. Moltes gràcies per escoltar-nos.